Bon dia, conills literaris! Avui estem al 5è dia de la Booktubeathon. M'està passant super mega ràpid. No sé com us va a vosaltres. Bé, doncs a mi em va super bé. Només queden 2 dies per acabar la Booktubeathon 2018. Uf, quina emoció! Bueno, no vull que s'acabi perquè m'estic passant bé, però tot i així és emocionant saber els reptes que has passat durant totes aquestes setmanes, llibres que t'has pogut llegir, bueno, a mi m'encanta. I bé, doncs, en el vídeo d'avui parlarem dels llibres que m'he llegit durant aquest dia i dels reptes que he fet durant el 5è dia de la Booktubeathon 2018. Doncs, sense res més, comencem. Bé, doncs, el primer llibre que m'estic llegint i que ja estava continuant llegint des de el quart dia de la Booktubeathon, o tercer dia, ara no me'n recordo, és Wonder. I doncs he avançat perquè anava per la pàgina 203 o una cosa així, i ara vaig per la pàgina... perquè vaig llegir ahir a la tarda i avui, durant tot el dia d'avui, vaig per la pàgina 315. He superat la meitat i té 411 o alguna cosa així. 412, o sigui que de moment vaig bé i entre demà, no sé quan me'l podré acabar, potser em llegeixo a la nit i llavors entre demà i quan acabi demà em llegiré... sí, vaig dir que em llegiria el de l'assassinat del professor de matemàtiques. Bueno, doncs, com que m'estic a punt d'acabar, ja em podré continuar els 2 últims llibres que em falten, no 3, comptant el de Geronimo Stilton, que és poc. Queden 3 llibres, però són curts, menys el diari d'Anna Frank. Per tant, jo crec que en 2 dies això està fet. Bueno, el diari d'Anna Frank potser no del tot, però... I ara anem per als reptes dels bookstagrammers. Han hagut de penjar una foto simulant una portada i jo he penjat aquesta d'aquí. O sigui, ha sigut l'únic tractor que he trobat perquè he anat pel poble buscant tot arreu, no he trobat cap i l'únic que he trobat és el de sota, o sigui, a baix de tot del poble, no he trobat cap que estigui a cap camp, com el de les vacances d'en Felip Marlot, que com veieu està a un camp i hi ha el tractor. I no l'he pogut trobar a un camp, però bueno, l'he trobat i també he coincidit que era de color blau, encara que potser no es vegi, era de color blau, així que coincidència màxima, però bueno, no està del tot bé perquè no estava a un camp, però s'ha fet el que ha pogut perquè no tenia més temps. No podia passar 4 hores baix al sol buscant un tractor quan ja el tenia sota casa, o sigui, no. I el repte dels booktubers ha sigut vestir-se d'una manera amb els colors d'una portada. El meu vestuari ha sigut molt simple, la veritat, perquè com que estic fora no et portava tota la roba de la casa perquè no, saps? I era l'únic que tenia que s'assemblava més i he fet aquest vestuari d'aquí mateix, que també he aprofitat del llibre de les vacances d'en Felip Marlot, que com veieu el mocador de dalt és groc, taronja, com s'hi vulgui dir, els pantalons són blaus com el tractor i la samarreta és marró com el terra. Per tant, jo crec que compleix els colors més importants de la portada, els primers colors que veus a la portada, jo crec que els compleix. Podria haver sigut d'una altra manera, potser sí, però mira, jo ho he volgut fer així, d'aquesta manera, i crec que complert aquest repte està. O sigui, ha sigut senzill, però s'ha pogut fer, s'ha pogut complir, doncs ja està. I fins aquí, nois, la Booktubeathon 2018, dia 5. Dia 5 de la Booktubeathon. Sobretot, si us ha agradat aquest vídeo, subscriviu-vos al canal i doneu-li a la campaneta per saber més novetats de tot el que parlem a la Booktubeathon i com anava dient, si us ha agradat el vídeo, feu-li like i tot allò que vulgueu comentar sobre la Booktubeathon, com us va, quins llibres us heu llegit, quins reptes heu fet, si us han agradat els reptes que heu fet,
o no cal que sigui de la Booksubeathon, pot ser del vídeo en si o en altres vídeos també podeu comentar, vale? No ha passat el temps de comentar, podeu comentar tot el temps del món que vulgueu, tants comentaris com vulgueu, però si voleu comentar no tinc cap problema i endavant, comenteu tot el que vulgueu. Doncs bé, coneix literaris, ho deixo per avui, fins una altra i que us ho passeu molt bé a la Booksubeathon. Adeu!